La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dimecres 26 de setembre. Sumari, comencem. Sueca, a través de l'associació AFASU, s'afegeix a les commemoracions del mes de l'Alzheimer. Ahir, a l'antic escorxador, celebraren una jornada de portes obertes. Els parlarem avui de Saludem-nos, així és com han fet nomenar des de l'Ajuntament la primera Setmana de la Salut a Sueca. I com recordaran, la pluja va obligar a ajornar en festes els dos concerts en els que participaven les dues societats musicals del poble. Ja es coneix quan i on es celebraran. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los del mes de l'Alzheimer. Sueca, a través de l'associació AFASU, s'ha afegit a aquestes commemoracions. Ahir, en l'antic escorxador, tingué lloc una jornada de portes obertes. A la seva seu, ubicada a l'antic escorxador, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Sueca, AFASU, va celebrar ahir un dia de portes obertes. Donar a conèixer al col·lectiu va ser el motiu principal d'esta iniciativa. Els suecans i les suecanes pogueren comprovar el treball que ací es realitza a diari amb les persones que pateixen la malaltia. Elvira Oviedo és la presidenta d'AFASU. Ací estem des del 20 de març, que farem el trasllat de l'altre centre ací, i atenem avui per avui a unes 39-40 persones, que és el cupo poc més o menys que podem tindre. Tenem llista d'espera a veure si això es pot fer més gran o... N'hi ha del Perelló, n'hi ha de Riola, n'hi ha de Cullera i gran majoria de Sueca. Tenim un horari des de les 9 del matí fins a les 7 de la vespre. N'hi ha persona que ve de 9 a 1, n'hi ha persona que ve de 9 a 7, tot. Així es donem almorzar, dinar i berenar. I a les 7 de la vespre venen els familiars i se s'emporten a casa. Perquè avui per avui no tenim furgona per poder arreplegar-los i tornar-los. Entonces, ens apanyem en familiars que s'uneixen en porten a dos, així anem funcionant. La furgona, sí, és precís, és necessari, és una cosa que hem estat aguantant, però ara ja en la quantitat de gent que tenim és precís. Tindre una furgona per poder anar a per ells i tornar-los. Entonces ja els familiars no tenen l'inconvenient de vindre, dur-los, tornar-los. Vora 40 persones són ateses ací pels professionals tots els dies. Ací n'hi ha 9 persones treballant. Jo soc voluntària, però treballant n'hi ha 9 persones. Ací tenim TASOC, fisioterapeuta, tenim la psicòloga, 4 auxiliars de clínica i 2 cuidadores. Esta no serà l'única iniciativa d'AFASU per commemorar el mes de l'Alzheimer. Este dijous, si l'horatge ho permet, hi ha preparada una activitat molt xula a la plaça de l'Ajuntament. L'any passat ho fèrem dia 21 perquè poguérem, però enguany estava el mim i molt de lió en la plaça i ho hem aplaçat pel dia 27. Fem la globotana a la plaça, que venen tots els col·les, un curs de cada col·le allí a la plaça, i l'any passat soltaren globos i enguany es punxaran per fer-ho un poquet diferent. A les 12 el dijous a la plaça de l'Ajuntament.
L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Sueca és una entitat sense ànim de lucre que treballa per millorar la qualitat de vida de les persones amb Alzheimer i també per poder ajudar a les persones del seu voltant, els seus familiars, atenent les necessitats socials i sanitàries que presenta el col·lectiu afectat. Es va constituir el mes de juny de 2016, fa ara poc més de 2 anys. Seguim, els parlem ara de Saludem-nos. Així és com ha fet nomenar l'Ajuntament de Sueca la primera setmana de la salut al poble. Fins al pròxim 28 de setembre, Sueca celebra la primera setmana de la salut en el marc del desenvolupament de l'Estratègia de Promoció de la Salut i Prevenció del Sistema Nacional de Salut i del Quart Pla de Salut 2017-2020 de la Comunitat Valenciana. Esta iniciativa pretén avançar cap a una societat en la qual les desigualtats per qüestions de salut vagin superant-se i en la que la ciutadania pugui aconseguir el seu màxim potencial de desenvolupament, salut, benestar i autonomia. L'Ajuntament, en col·laboració directa amb el teixit associatiu local, ha impulsat diverses accions sota el lema Saludem-nos. Demà dijous s'ha organitzat una gincana per la salut dirigida a xiquets i xiquetes d'entre 6 i 9 anys i a les seues famílies, al voltant de la plaça del convent. L'activitat començarà a les 6 de la vesprada i tindrà una duració aproximada d'1 hora i mitja. Per participar caldrà inscripció prèvia en el Departament de Serveis Socials, ja que l'aforament és limitat. Per últim, divendres a les 11 del matí a la plaça de l'Ajuntament tindrà lloc l'activitat principal de la setmana, Saludem-nos, una trobada d'associacions locals. Amb aquesta activitat es pretén afavorir la interrelació entre les diverses associacions, així com donar a conèixer a tot el municipi el treball que estan fent. Canviant d'assumpte, si recorden, la pluja va obligar a ajornar en festes les actuacions en les que estava previst que participaren les dues societats musicals del poble, la Unió i l'Ateneu. Doncs bé, ja es coneix quan i on es programaran. Encara guardem a la retina aquestes imatges de fa només uns dies. La pluja obligava a ajornar els espectacles que tant la Societat Unió Musical com la Societat Ateneu Musical de Sueca havien preparat amb tanta cura per a les passades festes del poble a la plaça de l'Ajuntament. Després d'estudiar totes les opcions, ja es coneix quin dia es tornaran a programar els espectacles. El proper 5 d'octubre, divendres, a partir de les 10:30 de la nit, en la placeta Fonda s'estrenarà l'obra Mirades introspectives del meu poble, del compositor suecà César Murillo Arce, amb imatges de Núria Muñoz Escrivà i a càrrec de la Societat Unió Musical de Sueca. I només 4 dies després, el 9 d'octubre, també a la placeta Fonda de Sueca tindrà lloc a partir de les 8:30 de la vesprada Rebobinando el mejor pop de los 80. En l'espectacle participarà la Societat Ateneu Musical de Sueca, dirigida per Santiago Escrivà, amb les veus de Carlos Cabrelles, Laia Benaches, Aixa Bordàs i Àngel Bellido. I un apunt breu ara, el Centre de Formació de Persones Adultes Miquel Rosanes de Sueca ha informat que encara està oberta la matrícula per als cursos de graduat en secundària. Les persones interessades han de saber que les classes seran de 6 a 9. Per a més informació cal passar pel número 2 del carrer Mare de Déu o telefonar al 96 171 02 65. En les últimes 24 hores ha plogut en moltes parts de la Comunitat Valenciana. Ha estat el cas esta passada matinada de Sueca i la seva zona marítima. Avui tenim per davant un dia on de nou cal esperar que ploga amb més gana allà on ja ha plogut. Pot ser amb un poc de sort, els núvols siguin un poc més actius que ahir a les comarques més centrals de València i d'Alacant. L'ambient es mantindrà ben fresc. Demà dijous encara podria ploure fins a migdia, amb certa alegria als mateixos llocs, però els núvols perdran activitat amb el pas de les hores i a poc anirà imposant-se el sol. De fet, de vesprada notarem un ascens de les temperatures. Amb la informació de l'oratge ens acomiadem fins demà. Que passen un bon dia. Adéu.